Bé, molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Crec que és una ocasió, tot un privilegi, tenir en Vicent Partal aquí amb nosaltres, que ens parlarà una miqueta, tal com diu la presentació, quins passos a seguir vers la nostra República Catalana. No se sent? Ara millor? Perdó. I alhora també farà una presentació del seu llibre, que jo us el recomano, brillant. Bé, jo crec que no cal fer una extensa presentació d'en Vicent Partal. Com tots sabeu, és director del principal diari electrònic del nostre país, però alhora també, a part de tota la feina del seu diari, també col·labora amb altres feines. Ara comentava en Benín, treballa 36 hores cada dia i encara li queda per repetir i repetir editorials. Volia fer un petit incís perquè també des de l'Assemblea hem comentat que quasi ni ho hem celebrat, ni ens hem felicitat. Per tant, des d'aquí, des de l'Assemblea, ens hem de felicitar tots plegats perquè hem guanyat. I convido a qualsevol persona que li quedi cap dubte que vingui un momentet i escolti les paraules d'en Vicent, que segur que llavors sortirà superconvençut de que hem guanyat, d'acord? Bé, com sabeu també, ell va estudiar magisteri a València i potser aquesta dada també ens ajuda a entendre aquesta claredat i aquest caire tan pedagògic que té a l'hora de fer les seves anàlisis. Anàlisis que no ens deixen impassibles, a cap ni un. Només hem de veure, li donem les gràcies també, l'editorial d'aquest dilluns, que va ser un total i rotund èxit i que es va escampar per tot arreu. I alhora també ens ajuda a tenir la fermesa de que anem bé. Ell sempre diu que tots els processos d'independència són lents, i el nostre també ho és, però anem bé. 2 apunts més del seu currículum, no m'extendré, també l'he comentat a ell perquè no vull fer-li ombra, no s'ho mereix. Ha treballat com a corresponsal i s'hi ha dedicat al periodisme internacional en diferents conflictes, als Bàltics, a Pequín, a Sud-àfrica, a Palestina, al Kurdistan, als Estats Units, i òbviament d'aquí podem entendre la seva experiència en quant als processos d'independència. Premis i reconeixement als que vulgueu, de llibres, de publicacions, de monografies, i només citaré els darrers últims 2 llibres. El primer, el 2013, A un pam de la independència, i aquest darrer, Desclassificat 9N, d'aquest any, del 2015. 2 apunts petitets i acabo, del llibre en concret. A mi el que més m'ha agradat és aquesta pinzellada novel·lesca que li dona aquest toc i que fa una lectura atractiva, amena, molt recomanable. Però el fet de llegir com explica els detalls dels indrets, de les maneres de fer política en el nostre país, de tot el simbolisme que l'envolta, aquells detalls dels racons del Parlament, on s'exerceix política al màxim nivell, acords a peu dret, columnes del Saló de Passos Perduts. Són ingredients bàsics per poder entendre la fotografia del que va suposar el 9N i de les conseqüències que d'aquest se'n deriven, que ell ara ens explicarà. Brillant. Us el recomano de tot cor. Endavant, Vicent. Gràcies. Volies dir que serà totalment de les 10. Al final, això al final. Et sembla que no acaba? Espera, deixa'm veure. Sí? Hola. Jo, si no us fa res mal, sé que si no me quedé a dormir. I fa molt lleig que el que xarra s'adorma. Que donaré l'esquena, disculpa'm. Bona nit i enhorabona, perquè ha costat, però això ja ho tenim.
Jo del llibre la veritat és que no tinc cap interès en parlar. Si algú té ganes en parlem, vull dir, no seré tan maleducat com perquè algú hagi vingut per parlar del llibre i se'n vaig sense saber res. Si algú vol, en parlem. Però em sembla que el que volem tots és fer tertúlia política i per tant anem directes al tall i anem a la tertúlia política i no cal que patim molt més. A veure, he dit enhorabona i és molt real i molt sincera. Jo crec que el 27 de setembre ha estat un dia extraordinari. Alguns diuen podia haver estat més. Bé, sempre és bo aspirar a més, però és més que suficient. Havíem de tindre 68 diputats, tenim 72. Ja està, feina feta. Jo crec que el mandat democràtic és indiscutible. Si algú vol que votem en un referèndum que el convoquen, cap problema, ja votarem, però mentre no vulguin convocar un referèndum, doncs estem magníficament bé com estem. Ho ha entès tot el planeta, excepte Madrid, un forat negre en el planeta. No, però és molt senzill, mireu totes les portades de tots els diaris del món, totes, no n'hi ha excepcions, totes amb el mateix, els independentistes, totes fotografies embestelades, totes què passarà a partir d'ara, però excepte els diaris espanyols, que sembla que viuen en una realitat paral·lela, i algun diari català, que també sembla que últimament viu en una realitat paral·lela, no n'hi ha discussió sobre el tema. Jo crec que el més important que ha passat el 27 de setembre són dues coses. Una primera, que nosaltres hem fet el pas definitiu. L'anterior Parlament, evidentment, era un Parlament que podíem dir que les forces sobiranistes eren importants, però els diputats de Convergència i Unió no estaven allà amb un mandat per la independència. Estaven amb un mandat pel dret a decidir, molts d'ells eren independentistes, però la població no havia atorgat un mandat explícit. En aquesta ocasió n'hi ha 72 diputats, majoria absoluta, que tenen un mandat explícit per exercir la independència. I per tant, ja no n'hi ha bromes. Allò que va dir aquell s'han acabat les bromes, efectivament, s'han acabat. Ara tenim un mandat explícit. I a més, n'hi ha una mena de pacte formal de com s'ha de fer això, en 18 mesos o en menys, etc. I tot això està clarificat. Part 1. Part 2, la pilota està a l'altra banda. Jo crec que n'hi ha hagut un gran canvi en aquestes eleccions respecte a les anteriors pel que fa als altres països, pel que fa als mitjans. Quan tu miraves les últimes setmanes abans de les eleccions ja van tindre moltes sorpreses. Dinamarca, Irlanda, els mateixos Estats Units, Uruguai, Paraguai, països que ja demostraven amb fets, no només amb paraules, el seu interès pel que estava passant en el procés. Arran de les eleccions i arran del resultat electoral ha passat una cosa que era inevitable, que era que diaris especialment, perquè són els que ho han fet públic, però cancelleries també en privat, han començat a dir això de Catalunya no sabem què passarà, però el que no és tolerable és el que està fent Espanya. I això és molt important. Nosaltres, al proclamar la independència, necessitem dues coses: controlar el territori i reconeixement internacional. I pel reconeixement internacional és bàsic demostrar que el problema no el tenim nosaltres, el tenen ells. I això és el que ara s'ha començat a demostrar. L'editorial de dissabte de Le Figaro de la dreta francesa o l'editorial del New York Times han coincidit exactament en el mateix diagnòstic. No vegem clar això de la independència, és normal que no ho vegem clar, no es preocupen, ja ho veuran, però el que és intolerable és el que està fent el govern de Madrid. Faré un símil a partir de l'experiència internacional. No som a Ítaca, però som a Brioni. Ja l'expliqué el que és Brioni. Ítaca és una illa, si la conegueu, al Jònic, que ja mira a Itàlia i que és, de fet, el final de l'Adriàtic. Si pugeu a Adriàtic amunt, n'hi ha una illa petita que es diu Brioni. Què caram va passar a Brioni? Bé, quan la independència d'Eslovènia i de Croàcia va haver un moment en el qual els Estats Units i la Comunitat Europea van dir escolta'm, no vegem clar això de la independència, nosaltres convencerem a Iugoslàvia de que es porta bé, vostès facin el favor d'aturar la independència durant 3 mesos. Això va ser l'acord de Brioni. A l'illa de Brioni es va reunir el govern eslové, el govern croata, el govern iugoslau encara aleshores,
i Estats Units i Comissió Europea. I a les 2 setmanes la Comissió Europea i els Estats Units van reconèixer la independència d'Eslovènia i Croàcia. Per què? Perquè ja havien vist el que feia Iugoslàvia. Van dir, atureu-ho 3 mesos, i a les 2 setmanes van decidir que no calia aturar, que ja estava clar que amb aquells no hi havia res a fer i punt. Bueno, nosaltres ara estem a Brioni. Ara el missatge que ens arriba de la comunitat internacional és: escolten vostès, no proclamen la independència perquè Espanya canviarà. Ja està, nosaltres ja ho sabem que Espanya no canviarà, això és impossible. Ells encara és normal que pensen que a Espanya n'hi ha sers racionals que poden pensar i que són capaços d'entendre que la situació és prou greu per canviar. Molt bé, què ho entenem? Brioni, estem a Brioni. El següent pas ja serà, escolta, és impossible, fàcil. És així. Jo crec que aquest és l'element clau que ha canviat en aquestes eleccions, i això ho vincula, i és l'única cosa que diré del llibre, a un poc el que va passar al 9. El que va passar al 9 és molt important. Nosaltres, com que som un país de tribuneros, que patim, que ens agrada patir en comptes d'agradar-nos disfrutar, en seguida matem els grans triomfs. El 9 va ser un triomf extraordinari. El llibre, com deies, és més novel·lat, està escrit en un to més literari, però té un capítol final que és on va la xitxa política. I la xitxa política és el que vull explicar. Què va passar al 9? El 9 va passar que Espanya va ser derrotada. I això és definitiu. Tot el que ha vingut darrere és conseqüència del que vostès van fer del 9-N. El 9-N, ara encausen el president Mas, el conseller Ortega i la consellera Rigau, però els encausats som nosaltres. Els que van fer-ho vam ser nosaltres. Ells també, però sobretot nosaltres. En política internacional i en llei internacional hi ha una definició de què és un estat. Quan vostès pregunten què és un estat, encara avui dia tothom recorre a una fórmula que va ser codificada per un filòsof francès, Jean Bodin, que va dir: un estat es reconeix. Quan tu vols definir un estat, has de reconèixer que n'hi ha un estat. I el reconeixes perquè té una capacitat única, que és imposar les seues lleis en tot el seu territori, en tot moment. I Jean Bodin afegeix: si cal per la força, que és una frase tenebrosa, però que tots sabem que és molt real. Imposar les seues lleis en tot el seu territori, en tot moment, si cal per la força. Què va passar el 9-N? Que Espanya no va poder imposar les seues lleis en tot el seu territori, ni tan sols per la força. I això és el final, perquè el 9-N Espanya va deixar de ser l'estat de Catalunya. I això és el que vam veure fora. A fora de repente van dir: ai, però resulta que no manen. Resulta que és un estat fallit a Catalunya, i a més qui aporta estabilitat no és Espanya, sinó que l'aporta Catalunya, perquè a més és capaç d'organitzar un referèndum tranquil·lament, no passa res, l'únic lloc on passa alguna cosa tenen un equip de rugby que ho arregla sense necessitat que aparegui la policia, etc. Els estats van adonar-se'n de sobte de la dimensió del que havia passat. Nosaltres, si el 10-N no vam proclamar la independència, va ser perquè no vam voler nosaltres, no perquè Espanya ens ho poguera impedir. Quan ara n'hi ha gent que diu: oh, què passarà quan proclamem la independència? Ja ho hem vist, no passarà res. Passarà el que va passar el 10-N, que Espanya és impotent per frenar-nos. No té armes per frenar-nos, no té elements a la seva mà que puguen frenar-nos. Vam ser nosaltres els que vam considerar que allò no era suficient mandat democràtic, que volíem més, però per autoexigència pròpia, no perquè ningú ens obligui. Doncs bé, ara ja està, ja tenim el mandat democràtic. Ja està, no ens ho pot discutir ningú. Si ens volen demanar el mandat democràtic per vot, cap problema, votem demà mateix, tot el món està d'acord, això no ens regirem, però el mandat democràtic ja el tenim, i per tant ara sí exercirem el mandat democràtic. En aquest període, que ja veurem si acaba sent de 18, de 12 mesos o de no sé què, jo ja saben els que em coneixen que sempre afegisc un detall. Jo tinc una confiança eterna, no m'han fallat mai en la vida en Espanya. Espanya no falla mai. Falla mai. Sempre fan el que nosaltres necessitem que facin per complicar-se més la vida. Per tant, és possible que no parlem ni de 18 ni de 12 mesos i que un dia Espanya faci una de les seues i això s'acaba en un ximpum. Però com a màxim estem parlant d'això.
Ara n'hi ha una petita pedra en el camí, que és aquest ai que tots tenim, s'entendran, no s'entendran, se deixaran d'entendre. Suposo que ara parlarem en el debat, jo no hi veig un gran problema, sincerament. Jo soc una persona que m'agrada molt el mètode, i el mètode és molt senzill. Ningú pot obligar a ningú a fer el que no vol, però per sort n'hi ha un mecanisme a la mà que alguns diran, no, quina por, bueno, no n'hi ha cap por, que és fer unes altres eleccions, és el que ha fet Tsipras a Grècia, és el que fa tothom. O un dels dos cedeix, o si ningú dels dos vol cedir, doncs anirem a eleccions i ja està. Per tant ho farem el 6 de març i fora, ja està, arreglat. Però jo crec que això no passarà, estic segur que no passarà, perquè crec que la CUP no ha fallat mai, quan ha tocat sempre ha estat on tocava, ara és normal que després de les eleccions necessiten acomodar-se tots, a la CUP no la pots obligar, a Junts pel Sí tampoc no la pots obligar, però n'hi ha mètodes de sobres perquè això s'arregli, per tant un o l'altre el trobaran, no tinc cap dubte, i si no, doncs farem eleccions i no passa res. L'important és el que s'ha aconseguit, i el que s'ha aconseguit és moltíssim. Hem aconseguit traspassar la ratlla. Des del 28S ja no som una comunitat autònoma d'Espanya, encara no som la República Catalana, però ja estem en el camí intermig i en tot cas, si us sembla bé, a partir d'ahir comencem el debat, porteu una delegació que digueu, jo tinc un tren demà a les 10 del matí, fins demà a les 10 del matí no tinc cap problema, si algú ens porta pizzas i cerveses podem estar aquí fins a l'hora que sigui necessari. Si un cas us deixa aquest micro, no? I jo me sento, jo agafo aquest altre. Si us sembla bé, obrim el torn obert de preguntes i no sé si algú té alguna... Qui vol començar? Bueno, el senyor Rajoy diu que els independentistes no li feien por abans del 27S. I ara ha quedat clar amb el 36% que hem tret. Quin comentari és això? Amb el 36% que ha tret aquí. Això és el que va dir ell. Bueno, però el senyor Rajoy que digui el que vulgui. Jo això no... Bueno, si el president del govern espanyol vol veure una realitat que no existeix, és el seu dret. Jo no tinc res a dir. El problema que tindrà el senyor Rajoy o que tindrà la senyora Arrimadas en un altre ordre de coses és quan nosaltres comencem a votar. Perquè clar, tu pots inventar-te la realitat fins que la realitat se posa davant dels nassos, no? Quan comencem a votar ja veuran per on se va Roma i ja està. I mai més ben dir lo de Roma, que és allà on perden vots i totes aquestes coses. El senyor Rajoy fa el que vulgui. És veritat també que n'hi ha una cosa, que és les eleccions espanyoles, que fan que estiguem particularment poc afortunats. Perquè n'hi ha una característica també dels espanyols que és molt curiosa, que és que no són capaços d'unir-se. Malgrat que aparenten que sempre estan units, sempre aprofiten la més mínima escletxa per furgar-se entre ells. I ara el que passa a Catalunya només els importa com a mecanisme electoral per guanyar o perdre les eleccions del desembre, en comptes de prendre-s'ho en sèrio, que és el que hauria de fer, que és el que faria un país civilitzat. Jo poso un exemple només perquè ens entenguem i també perquè valorem la brutalitat de lo que hem fet. Quan el Partit Nacional Escocès guanya a Escòcia amb el 44% dels vots, el govern de Gran Bretanya diu això és molt gros, hem de fer un referèndum d'independència. 44. Quan el Partit Quebequès guanya el Quebec amb el 41% dels vots, el govern del Canadà diu això és molt gros, hem de fer un referèndum d'independència. Aquí hem guanyat també el 48, 41 Quebec, 44 Escòcia, aquí 48. I aquí el 48 sense, diguem, exactament, la tupinada tremenda que són els vots per correu, que és un tema escandalós que jo crec que s'ha de denunciar internacionalment i que consta que estan treballant per fer una denúncia internacional seriosa, perquè això ha estat una tupinada, això ha estat un engany. Per tant, donem-li valor a el que hem fet, que és molt bèstia el que hem fet. Hola, bona nit. El Julià de Judà és de la CUP, però ella es presenta com independent, oi? I per tant és la persona que pot votar sí amb tota tranquil·litat perquè no es deu al mandat de la CUP. En fi, jo trobo que és la persona idònia.
Jo no sé si n'has pensat, ho heu pensat, això? No, primera, amb un vot no n'hi ha prou, necessiten dos. Però en qualsevol cas, jo crec que avui la CUP ha fet un gest molt sensat, que ha tret una nota de premsa dient que no pensen fer declaracions fins al dia 8. Molt bé, molt bé, molt bé. És a dir, les negociacions han començat. Ahir va haver reunió i ahir van començar les negociacions. És molt difícil fer unes negociacions si tot el món està xerrant. I especialment si a més xerren amb el nivell d'agressivitat que alguns estan fent servir aquests dies, no? Per tant, jo crec que ara silenci durant uns dies i que es posen les piles per veure què faran. Aviam, m'estenc una mica més sobre el tema negociador, perquè jo estic convençut que al final n'hi haurà un govern i un Parlament units, de les dues forces, o de les 3 o 4 o 5 forces que Junts pel Sí té 3 o 4 partits a dins. Però jo crec que per entendre el procés negociador, a veure, tu tens una situació que passa en tots els països del món. No n'hi ha, és molt raro. Els països, els països amb majories absolutes són estranys. A la major part dels països n'hi ha majories relatives. Què passa quan un partit aconsegueix una majoria relativa, com en aquest cas ha aconseguit Junts pel Sí? Passa una cosa molt simple, que és que busca, en la resta de l'arc parlamentari, un partit menor que li acabi de conformar la majoria absoluta que necessita. Això passa a tot arreu. A Grècia, Tsipras, revolucionari d'extrema esquerra, ha pactat amb l'extrema dreta, per 2 vegades. Per què és això? Normalment per 2 raons. Una, que en aquest cas no existirà perquè no té sentit, és perquè tu li dones molt a aquell partit. Per què Tsipras ha pactat amb l'extrema dreta? Perquè li ha donat l'exèrcit a l'extrema dreta, que a Grècia vol dir una muntanya de diners. I per tant l'extrema dreta contenta i és capaç de pactar amb l'extrema esquerra a canvi d'un gran benefici pel partit. Què passa moltes vegades? Que el partit petit entén que n'hi ha un valor superior que ell pot aportar estabilitat pel país, pel el que siga, i per tant no necessita una compensació en càrrecs o en diners o en no sé què, sinó que per estabilitat. Això, per exemple, el que feia tradicionalment el Partit Liberal alemany, que ara ha desaparegut, però el Partit Liberal sempre pactava amb uns o amb altres. Què pot passar ara? Nosaltres tenim 2 fets que en apariència són totalment contradictoris. Junts pel Sí diu, escolta, nosaltres ens hem presentat amb un candidat a la presidència que tothom que ha votat Junts pel Sí sabia que era el candidat a la presidència. I nosaltres tenim 1.600.000 vots. I per tant, el partit petit pot demanar coses. Nosaltres podem adequar-nos moltes de les nostres coses a lo que ells ens demanen, perquè evidentment algo els hem de donar. Però el que no pot fer és demanar que canviem el president. O el que no pot fer, per exemple, és això de dir una presidència coral de 4 que siguen un de cada sensibilitat i que 2 siguen dones i després no entrarà al govern. Home, si no entrarà al govern no t'hi claves a dir com ha de ser el govern, no? O una cosa o l'altra. Això per un costat. Per l'altre, la CUP no té la culpa de que Junts pel Sí tingui 62 diputats. Qui té la culpa de que Junts pel Sí tingui 62 diputats som nosaltres. La CUP no. I la CUP ha fet una campanya en la qual ha dit d'ui immediata si tenim el 50% dels vots i no farem president a Mas de cap de les maneres. Molt bé. Això passa a tots els països del món. I quan passen les eleccions, tots 2 partits han de dir podem entendre'ns en alguna cosa? I per tant, un dels 2 haurà de cedir. La lògica en tots els països diu que cedeix més el petit. I sobretot, no que cedeix més el petit, és a dir, que el petit no té capacitat, o sigui, al partit d'extrema dreta grec ni se li acut dir escolta, jo entré al govern però Tsipras no és el primer ministre. Ni se li acut, això no. 300.000 vots no poden tombar 1.600.000 vots, això no és normal, no? Estem en una situació extraordinària? Sí. Per tant, què haurem de fer? Buscar una solució extraordinària. Quina serà? Jo no tinc la bola de cristal, no ho sé. Ara, n'hi ha moltes. Lo de la presidència rotatòria jo ho trobo una mica complicat, però per què no? Jo penso que n'hi ha una fórmula que és molt senzilla, que és la fórmula italiana. És a dir, a Itàlia, tradicionalment, el president de la República era qui manava i el president del Consell de Ministres era una espècie de secretari del president de la República.
va haver un moment en què va fer falta canviar això i que el president del Consell tinga més pes polític que el president de la República. Doncs podem fer el mateix. Nosaltres ja tenim l'arquitectura. N'hi ha un president de la Generalitat i un conseller en cap. Un possible pacte molt senzill és dir, escolta, el president de la Generalitat és la figura que representa la República Catalana, té les atribucions polítiques de tal i tal cosa i la supervisió del govern. Però el govern té un president del govern i el president del govern governa. Això, per exemple, seria una fórmula, una de les moltes que pot haver. Que la trobaran? Jo crec que sí. Que necessiten calma i silenci? Segur. Que no han de fer declaracions fora de to ningú? Segur. I sobretot que no s'ha de posar contra la paret a ningú? Segur. I això és responsabilitat també de tots nosaltres. Si nosaltres posem contra la paret un dels dos partits, això anirà mal. Per tant, deixem-nos treballar. I si no es posen d'acord, doncs no passa res, farem eleccions. No és el drama més gran de la història. És un risc altíssim, sí, però clar, ni vostè ni jo podem obligar-los a posar-se d'acord. Si no es volen posar d'acord, farem eleccions i decidirem si el que vam votar el 27 es manté o si canviem el vot. És tan senzill com això. Però sobretot calma, tranquil·litat i deixem-los treballar. El 9N, per exemple, és un exemple perfecte de com la CUP, amb molts plantejaments molt maximalistes,